tindre una pilota als peus o a les mans sempre ha sigut la meva debilitat. Sense donar-se compte, els valors també s'aprenen, l'integració, la disciplina, amb esports d'equip encara molt més. Sobretot el companyerisme, saber que si no fas bé el teu treball es ressenteixen els altres companys. A mi l'esport m'ha donat esperit de superació. Jo vaig començar a jugar amb els nois en un camp de sorra. Ara hi ha més pavelló, hi ha més zones de bàsquet o zones de qualsevol esport. Jo recomanaria que la gent fes esport, però ja no només per al tema salut, sinó per compartir un hobby, desconnectar de la teva vida, entre cometes, i fer una altra cosa. Les noies jo crec que ens estan traient al cap i dient que volen ser iguals i ho estan demostrant i amb resultats positius molt bons. Animo les nenes a que facin l'esport que els agrada. Fent esport sempre hi guanya. Penja't una medalla!